Si als 7 anys m'haguessin dit que ho aconseguiria, segurament hagués contestat que ja ho sabia. I per què no? Per mi ha estat sempre evident. No sé ben bé per què, però hi he dedicat tota la vida. No em pregunteu d'on ha sortit aquesta obsessió. Només sé que per mi l'elecció ha estat sempre clara. Durant la vida he viscut com he triat viure i he dirigit el meu destí cap on tenia la visió que havia d'anar. He complert molts dels somnis que he tingut, però també he rebut molts cops. M'han enfonsat diverses vegades, 2 fins molt avall, fins a tocar fons. Els somnis m'han permès refer-me i m'han proporcionat les forces per tirar endavant. De cada cop n'he sortit catapultat cap a un nou somni, que ha esdevingut projecte i després realitat. Cada un d'aquests cops m'ha fet créixer i m'ha portat cap a un projecte més gran i més ambiciós. El mitjà ha estat el treball dur i constant i la feina ben feta. La tossuderia m'ha permès no defallir en els llargs trajectes. Amb aquest esforç m'he construït 2 vaixells de vela, els 2 Solstici. Amb el segon, fins i tot he creuat l'Atlàntic, un viatge meravellós del qual n'he escrit un llibre. Quan creues l'Atlàntic amb un vaixell de vela, aprens a distingir entre els problemes de veritat i els que no ho són. Reflexiones i et planteges què faràs en el futur. Durant tots aquests anys de somnis i cops, viatges i projectes, sempre n'he tingut un de latent. Potser el primer que vaig plantejar, el submarí. Tota la vida m'he preparat per aquest projecte i les circumstàncies m'hi han anat portant. En aquest camí he anat trobant els companys de viatge, l'equip imprescindible per fer realitat un repte d'aquesta magnitud. I arriba un dia que sabem que ja podem començar, que ja ha arribat el moment i estem preparats. Ja sabem a què ens dedicarem els propers anys. Sense mandra ens vam posar a treballar dur, a buscar els diners mentre apreníem i començàvem a dissenyar el nostre submarí. Finalment vam presentar l'Ictineu 3 al món i el 2009 en vàrem iniciar la construcció. I coincidint amb això s'està treballant també la construcció. El diseñador industrial Pere Forest es director de Ictineu Submarins y uno de los impulsores del... Han passat 7 anys i mig, 45.000 hores de feina i gairebé 2 milions d'euros invertits en el que serà un dels submarins més moderns del món. Serà una eina que donarà servei als nostres científics i revertirà en grans beneficis per a la societat i pel coneixement. Som un equip petit, és cert, però també som constants. Hem aconseguit reconeixement internacional, premis i suport científic i social arreu on hem anat. Estem desenvolupant un submarí amb tecnologia punta, capdavanter en el sector, que porta innovacions importants i aixeca grans expectatives. Tenim un somni i un objectiu. Volem treballar durant molts anys al servei de la societat i del país. Acompanyeu-nos en aquesta gran aventura d'exploració dels fons marins. Participeu en la campanya de subscripció popular i poseu els vostres noms al carenat de l'Ictineu 3. Comptem amb el vostre suport.